A Navata, a la província de Girona, molt a prop de la Jonquera, es va gestar la primavera del 2010 el primer esbós del conveni que firmarien posteriorment el Futbol Club Barcelona i l'USAP de Perpinyà. Va ser en aquest restaurant. En Pere Gratacós, que és amic des de fa molts anys, amb la família, dinant aquí el vaig voler invitar a venir a veure un partit de l'USAP de Perpinyà. Arran d'això i veure la catalanitat que hi havia a Perpinyà, va creure molt interessant presentar-ho en precampanya electoral per al senyor Rossell i projectar una unió o firmar un conveni amb l'USAP de Perpinyà per intentar donar a conèixer el rugbi a Catalunya del Sud, que encara al dia d'avui és una de les problemàtiques més grans d'aquest esport. El 17 de gener del 2010, el president del Futbol Club Barcelona, Sandro Rossell, va segellar el conveni de col·laboració amb el president de l'USAP, Paul Gose, en un acte a les oficines del club, on també hi eren presents els directius del Barça Ramon Cierco i Dídac Lee. L'agermanament de les dues plantilles va ser un dels primers punts del conveni que es va fer visible immediatament després. Els Xavi, Iniesta, Valdés o Villa van poder intercanviar opinions i bromes amb els Mas, Puricol, Olivo o Tuilagi. És força important per nosaltres que aquell agermanament fes que la gent de Catalunya del Sud poguessin s'identificar també amb la USAP per al rugby, com la Catalunya del Sud i la Catalunya Nord ho fan amb el Barça per al futbol. Je pense que c'est une très bonne chose d'avoir ces relations. L'acord entre el Barça i l'USAP és boníssim, perquè podem fer intercanvis de funcionament, de coneixements esportius, i ens podem beneficiar mútuament, fent que el Barça sigui el millor club català del món i que l'USAP sigui l'equip de rugbi català millor d'Europa. Le meilleur au monde, et l'USAP, qui est l'équipe catalane de rugby, qui soit la meilleure aussi en Europe. Això pot representar pel club una possibilitat d'extensió, també un ressò mediàtic i una possibilitat de captar afició que, com a equip català, és natural que es faci, que es giri cap a Catalunya, més que potser cap al nord, on també, primer perquè al nord hi ha equips com Montpellier, Tolosa, on tot està ocupat, i per identitat. L'USAP vol intentar desenvolupar el rugbi a la resta de Catalunya i és per això que des de fa uns anys col·labora estretament amb la Federació Catalana de Rugbi per potenciar un esport que a la regió de Llenguadoc-Rosselló té el mateix nombre de llicències que el futbol, molt lluny de la realitat catalana. I la meva voluntat sempre havia estat de fer un equip de Catalunya, sud i nord, barrejat, junts. I provem ara, depuis que som a l'USAP, depuis 3 o 4 anys ara, provem d'anar mostrar el rugby, pas donar lliçons, perquè no som aquí per donar lliçons, som aquí per ajudar i acompanyar justament el club. Darrere d'això nosaltres arribarem a convenis i acords amb l'USAP per beneficiar-nos dels seus coneixements, també dels seus mètodes d'entrenament, també probablement dels seus tècnics i esperem que en algun moment també d'algun dels seus jugadors. Ellos nos pueden aportar dos cosas que son fundamentales. Una es formación de entrenadores, ayudar a formar nuestros entrenadores de las categorías inferiores, del equipo senior, a todo el grupo de entrenadores, ¿no? Porque ellos están siempre en el último. Primero son entrenadores profesionales los que tienen allí, por lo tanto son gente que está todo el día pensando en rugby, cosa que nosotros aquí en Barcelona pues no podemos hacer, ¿no? La segunda oportunidad que nos dan ellos, la posibilidad de que bajaran jugadores, de estos jugadores que ellos tienen, que no llegan a jugar en el equipo profesional porque no alcanzan el nivel para estar ahí, pero que para nosotros son jugadorazos. El Barça té una secció de rugbi que es va fundar l'any 1924. El primer equip, format per esportistes amateurs, juga a la divisió d'honor B. La implicació d'un club centenari com l'USAP podria impulsar un esport que té dificultats per obrir-se camí. En Francia, como en otros países, hay cultura de rugby. Nosotros no tenemos cultura de rugby. Nosotros, los jugadores, sobre todo los catalanes que formamos nosotros aquí, llegan sin saber muchos qué es el rugby. Simplemente vienen pues, porque hay un amigo jugando o alguien les dice ven a probar y vienen, ¿no? Y claro, nosotros tenemos que enseñarles desde cero. En cambio, en Francia, probablemente todos los chicos tienen un familiar, un hermano, un padre, un tío, el abuelo, no sé qué. Alguien ha jugado a rugby o ha tenido una relación con el rugby.